Estabanell Energia incorpora nova companyia al seu grup. Es tracta d'Imagina, una empresa especialitzada en el món de les telecomunicacions. Des del passat octubre treballen en el desplegament d'una xarxa de fibra òptica a la Garriga, el primer municipi de la comarca on ja ofereixen serveis d'internet, televisió i telefonia. Imagina és la nova empresa del grup Estabanell. Estem desplegant una xarxa de fibra òptica i oferint serveis de telecomunicacions, principalment als, als habitants de la comarca, tot i que ara també comencem a prestar serveis a, a Osona. I estem oferint serveis de telecomunicacions, d'internet, telefonia fixa, telefonia mòbil i televisió. Actualment també són presents a Tona i properament ho faran en punts concrets de Granollers. Els serveis són aptes tant per a empreses com per particulars. Bàsicament on, hem, on estem desplegant són sectors que hem detectat que hi havia una mancança, sobretot a, a Tona, on encara no disposen de connexions de fibra òptica. Sí que és cert que, que a la Garriga sí que hi ha, hi ha un operador que n'ofereix, però creiem que hi ha, hi ha mercat per hi ha espai per un altre operador, i a Gronellers també hi havia algun, alguna oportunitat de, de mercat important. Amagina serà present en l'espectacle Temps que aquest divendres oferirà l'artista Quim Masferrer al Teatre El Patronat de la Garriga.